Bones a tots, benvinguts a un nou vídeo. Avui estreno micro a la GoPro, així que el provaré fent-vos aquest vídeo que, com esteu veient al títol, serà canviant les rodes a la nostra bicicleta, la Megamo, que la tinc per aquí. En el que consistirà avui el vídeo és, com esteu veient, porto unes Vision de perfil 35 amb alumini i vull passar a les Mavic de perfil 45 que tinc aquí. Bé, i per què aquest canvi? D'on has tret les llantes? Vull dir, te n'has comprat unes de noves? No. Les Mavic, les de perfil 45 que heu vist, són unes rodes que ja tenia, les vaig comprar farà un any, va ser un autoregal d'aniversari i les vaig treure per vendre-les i com que no he aconseguit vendre-les, d'acord, a bon preu, evidentment, he decidit tornar-les a muntar a la Megamo. Us vull ensenyar com es munta i es desmunten les rodes, d'acord? Jo vaig amb freno de disc i pinyonera, us ensenyaré com desmunto la pinyonera, amb aquesta eina. Aquesta no, aquesta d'aquí, d'acord? Amb aquesta eina és la que desmunto la pinyonera, la cavallen per desmuntar les rodes i ja està, no necessitem res més, així que anem a penjar la bici aquí i anem a desmuntar les rodes. Ja tenim la bici penjada al suport, com esteu veient. Ja la tenim aquí penjada, així que anem a procedir a treure-li les dues rodes i, si us soc sincer, el que em fa més mandra és desmuntar els pneumàtics. A part d'això, l'altre és collar i descollar, però és que els pneumàtics és el que em fa més mandra. Per aquí tenim ja les rodes, la veritat que són bastant guapes, perfil de 45, carbono, pesen bastant menys que les Vision, així que hi sortirem guanyant. Rodes tretes de la bici, ja la tenim una mica més despullada i us porto un petit consell. El consell és, abans de treure la roda darrere, perquè no us costi tant a l'hora de treure amb el canvi i tot, és posar la cadena a l'últim pinyó que pugueu, el més petit, d'acord? Així us costarà menys treure la roda i s'us serà més fàcil. Truquillo de Sergi Mas, gratis, doneu-li like al vídeo. Seguim amb la feina, toca desinflar pneumàtics. Abans que els pneumàtics traurem els frenos de disc, farem les coses una mica més complicades, que és el freno de disc i la pinyonera. Si ho fem correctament, ja serà només canviar pneumàtics i ja està. Per treure els frenos de disco és amb aquesta clau. Veieu? És així, descollem i sortirà aquesta peça, que és com una rosca. Tal i com l'agafem, d'acord, el posem a l'altra roda amb el mateix sentit. I ara a l'altra roda hi posem la peça. Farem el mateix amb la roda darrere, d'acord, traiem la peça, com esteu veient per aquí, agafem el disco i el posem mateixa direcció a la roda darrere. Anem pel procediment més brut de canviar les rodes. La pinyonera, d'acord? Mateix procediment que el disco, posem aquí la clau i això es descollarà i traurem la pinyonera. La ficarem a l'altra roda, per aquí la tenim ja així ben alineada per no equivocar-nos amb la direcció i ja està. Deixaré la GoPro perquè no la vull embrutar. Finalment hem aconseguit descollar la pinyonera. Anava bastant forta i literalment estic suant. L'agafaré tal qual, mireu, l'agafaré tal qual cap a la roda nova. I apa, i ara aquí ja es colla. Gent, després de suar una miqueta ja tenim una de les coses més complicades per canviar les rodes d'unes a les altres, que són els frenos de disc, ben col·locats amb la direcció que toca, i la pinyonera, que ho hem fet amb aquestes dues eines, i ara ens anem a treure els pneumàtics d'aquí i posar-los aquí. Això no té cap misteri, així que ens veiem quan hagi acabat de canviar els pneumàtics, i ja està. Gent, primer pneumàtic muntat. Si us puc donar un consell, un altre consell gratuït, no utilitzeu mai les palanques, d'acord, per ficar el pneumàtic un altre cop a dins de la llanta, perquè acabareu rebentant la càmera. Intenteu sempre fer-ho amb les mans, costi el que us costi, però no ho feu mai amb les palanques perquè us carregareu la càmera. I dono fe, m'ha passat diverses vegades. Suarem més, ara canviant les rodes que entrenant, però de moment ja tenim els pneumàtics a lloc, per aquí tenim la roda davant, roda darrere. Ja ara ve el pas definitiu, inflar les rodes. Si ho hem fet bé, s'inflaran, com normal, fins als 6-7 quilos i podrem sortir a entrenar. Que no ho hem fet bé, hi haurà una càmera punxada, molt possiblement, o algun disc tocarà i s'haurà d'acabar d'ajustar. Sembla ser que després de punxar tants cops la roda muntant-la, n'hem après, perquè, mireu, ja les hem inflat, no estan punxades, així que arriba l'últim pas.
tornar-les a muntar a la bici i veure com queda la bicicleta amb les rodes de carbono, que queda poc i me'n vull anar a entrenar. I que, mira, acaba de talonar la roda. I crec que ja està, ja ha fet 3 talonades, que és el que ha de fer. Doncs com esteu veient, ens n'hem sortit, hem canviat les 2 rodes i ara ens anem a entrenar. Mireu el resultat. Per aquí ho tenim, per aquí tenim la darrera, mireu que guapa, i la de davant. Ara sí, Ara sí que volarem en pla. Avui estreno ulleres, són aquestes d'aquí de Sirocco, la veritat és que estan bastant bé. Vale? Us diré, doncs, aviam què tal són, me'n vaig a entrenar jo, i també us diré, aviam què tal hem muntat les rodes, aviam si ho hem fet bé o no. Per aquí tenim, doncs, el nostre Garmin, l'engegarem, ens en anem a entrenar. Mil gràcies per veure el vídeo, i si heu après alguna nou respecte a canviar les rodes, deixeu-me un like i subscriviu-vos. Vinga, va, xau, i deixo la GoPro a casa. Adéu!